La meva intervenció versarà sobre la vessant de drets humans del conveni europeu. Em fixaré en el conveni europeu de drets humans, al Tribunal Europeu de Drets Humans, que han dit què diu el conveni europeu i com interpreta el conveni europeu el tribunal respecte de les expulsions d'estrangers, centrant-ho finalment, anant finalment a casos que podrien ser similars al de les expulsions en calent que queden legalitzades per aquesta recent reforma legislativa i per tant acabar amb unes conclusions tentatives sobre quina és la meva opinió, en opinió meva, què és el que diria el Tribunal Europeu, això sempre és arriscat perquè no s'ha pronunciat, però què és el que crec que diria el Tribunal Europeu si mai arribés un cas d'una devolució en calent a la seva jurisdicció. D'acord? Dir d'entrada que el conveni europeu, això segur que ja ho sabeu tots, però convé posar el marc, no? General, és un tractat internacional del qual Espanya és part, adoptat pel marc del Consell d'Europa, però que no és un tractat qualsevol, el David, que és professor de Constitucional, ho confirmarà, és un tractat internacional que a banda de tenir una dimensió internacional i de conveni entre o d'acord entre estats, té una forta dimensió constitucional, que a més la Constitució espanyola reconeix i el Tribunal Constitucional ha acceptat de forma, quasi diria, entusiasta, en el sentit d'incorporar el diàleg, diguem, judicial entre el Tribunal Constitucional i el Tribunal Europeu és bastant fluid i hi ha una recepció molt forta de la jurisprudència del Tribunal i de la consideració constitucional dels drets reconeguts en el conveni europeu. El conveni s'aplica a totes les persones que es trobin sota la jurisdicció dels estats part, per tant no s'aplica als ciutadans de cada estat part, ni tan sols als ciutadans dels estats europeus, sinó a qualsevol persona que està sota la jurisdicció dels estats part. No té, per tant, en principi una dimensió, excepte en drets polítics molt concrets, no? de sufragi actiu i passiu, i algun altre, però en tot cas s'aplica a totes les persones que estiguin en el territori, per simplificar, d'un estat part, com és el cas d'Espanya. Malgrat això, per tant, d'entrada, la primera idea que volia transmetre és que, en principi, tots els drets del conveni són aplicables als estrangers. A tots. Hi ha matisos. Però, d'entrada, la primera idea és aquesta. Malgrat això, hi ha disposicions específiques, tant al conveni com, sobretot, en alguns protocols addicionals, relatives al tracte als estrangers i, en particular, a l'expulsió d'estrangers. Cosa que, d'entrada, implica que expulsar estrangers no està prohibit. L'extradició, l'expulsió d'una persona en situació irregular no és una cosa prohibida, al revés, està permesa pel conveni, això sí, amb una sèrie de garanties i amb alguns límits. Què diuen quins són els articles més rellevants del conveni europeu en aquest punt? En primer lloc, no sé si l'ordre és aquest, però en tot cas el que vull destacar, perquè és el que em centraré al final com a vulneració més flagrant de les devolucions en calents, l'article 4 del protocol número 4. El protocol número 4 es va aprovar l'any 63, uns anys després del conveni, ha estat ratificat per la majoria dels estats del Consell d'Europa, ha estat ratificat per Espanya. Aquest protocol 4 prohibeix una sèrie de coses, prohibeix, per exemple, l'expulsió de nacionals, garanteix la llibertat de moviments dels estrangers en situació legal, llibertat de moviments en un estat, no estem en l'àmbit de la Unió Europea, estem en l'àmbit del Consell d'Europa, llibertat de moviments, i prohibeix les expulsions col·lectives d'estrangers. Es prohibeixen les expulsions col·lectives. Després veurem com interpreta el Tribunal què vol dir expulsió col·lectiva. Una altra disposició interessant és el protocol número 7, que entre altres coses estableix un seguit de garanties processals de l'expulsió de ciutadans estrangers regulars. Es poden ser expulsats per motius de comès un crim, alguns motius taxats, però en tot cas s'ha de complir un procediment garantista. Després hi ha un seguit de disposicions substantives del conveni, no dels protocols, sinó del conveni pròpiament dit, que han estat especialment interessants des del punt de vista de les dimensions o les conseqüències d'una expulsió, principalment em refereixo a l'article 3. L'article 3 del conveni prohibeix la tortura, els maltractaments, els tractes inhumans, i això no només
s'ha interpretat com no només la prohibició de la tortura en el territori europeu o en el territori dels estats parts, sinó també la possible tortura, el possible maltractament que puguin patir les persones estrangeres quan són expulsades en un altre país, una mica amb la línia del non-refoulement del conveni sobre els refugiats. L'article 8 garanteix el dret a la vida privada i familiar, i ha estat interpretat com la possibilitat, és a dir, s'ha considerat que es podia vulnerar aquest dret en estrangers que tenen un gran grau d'arrelament en una societat d'acollida i que, malgrat pugui ser justificat perquè siguin expulsats per haver incorregut en alguna de les causes que una llei democràtica pot establir d'expulsió, si això resulta desproporcionat respecte del seu dret a la vida privada familiar, a la vida familiar en particular, doncs s'ha aturat aquest tipus d'expulsions. L'article 13 és el dret a un recurs efectiu, és un article que no és autònom. L'article 13 fa referència al dret a un recurs efectiu per gaudir dels drets reconeguts al conveni. Per tant, l'article 13 només es pot vulnerar en relació a un altre article del conveni, no autònomament. Hi ha un altre article, l'article 6 és el dret a un judici just, en general, però l'article 13 fa referència a poder gaudir dels drets del conveni i si hi ha alguna vulneració, que hi hagi un procediment judicial en el sistema judicial de cada estat part per poder disfrutar, poder veure reconegut aquests drets. Després hi ha un altre article que passem, que no és tan agradable. No? Vull dir, jo explicaré el conveni el que m'agrada i el que no m'agrada. El conveni europeu no és necessàriament no criticable. L'article 5UF del conveni, l'article 5 reconeix la llibertat de circulació, la llibertat individual, però hi ha una excepció: la detenció administrativa de persones migrants en situació irregular i persones a punt de ser expulsades o extraditades. Per tant, els CIEs, aleshores, la situació en què es troba la gent al CIE. Però, contra el que jo hagués dit intuïtivament, que consti que jo soc el primer que m'agradaria que els CIEs desapareguessin. Ara, poden tenir una empara en el conveni europeu. La detenció administrativa no està emparada en el conveni europeu. D'acord? Bé, aquests articles que he citat del conveni europeu, alguns d'ells són inderogables en tota circumstància, per exemple l'article 3, la prohibició de tortura, maltractaments, tractats inhumans degradants, no es pot derogar, suspendre, ni en cas de guerra, ni en cas de greu perill perquè amenaci la vida d'una nació, és inderogable. D'altres poden ser derogats en circumstàncies excepcionals, però si no és una circumstància excepcional, doncs s'han d'aplicar plenament. Evidentment s'ha de determinar, i ho fa el tribunal, doncs quin és el seu abast, a què donen dret aquests drets, no? I a què no donen dret, o si el dret s'ha aplicat o no, s'ha respectat o no en el cas concret. I després hi ha alguns drets, article 8, 9, 10, 11, que poden ser limitats, restringits per llei, per una causa justa, ordre públic, seguretat pública, salut pública, i sempre que això no sigui una mesura desproporcionada, que l'afectació als drets de la persona no sigui excessiva, que això evidentment és una cosa a valorar. D'acord? Això ho dic perquè, clar, el que estem valorant aquí, a part d'una praxis dels darrers mesos, finalment aquesta praxis s'ha legislat, s'ha blindat en certa mesura a través d'aquesta reforma legislativa que hem fet referència al Degà Rusca i l'Erika Torregrossa. Hi ha una llei, per tant, el nivell normatiu és adequat, que permet expulsar en calent els estrangers que es trobin, això sí, només a Ceuta i Melilla, si en un altre punt fronterer no. És una llei realment molt ad hoc. Bé, i avanço que aquest límit a alguns dels drets del conveni no afecta ni el protocol 4, expulsions col·lectives, ni l'article 3, riscos de maltractaments, són drets absoluts, només afectaria, però no és el cas, perquè no aplica a la tipologia de casos d'aquestes expulsions, a l'article 8, el tema de la vida privada i familiar. Per tant, diguem que l'excusa, per entendre'ns, el fet que el Partit Popular hagi legislat aquesta pràctica
el fet que hi hagi una llei, en aquest cas concret, ni quita ni pone, a la legalitat o a la conformitat d'aquesta pràctica amb el conveni europeu, perquè no és un tipus de mesura que estigui afectant a drets que puguin ser restringits per llei. Fins i tot valoraríem si són proporcionals o no són proporcionals, però en tot cas aquesta situació no afecta. Bé, com ha interpretat la jurisprudència del Tribunal Europeu aquests articles que he esmentat del conveni? Hi ha molta jurisprudència sobre l'article 8, sobre violació del dret a la vida privada, la vida familiar. No entraré en això perquè no són els casos que afecten a les devolucions en calent. Són casos de, com deia abans, gent molt arrelada que per motius taxats, per motius legals, tenen un ordre d'expulsió, se'ls vol expulsar i el tribunal atura aquesta expulsió perquè hi ha una afectació excessiva desproporcionada en la vida privada familiar. El cas emblemàtic seria Benheba contra França del 2003, hi ha un cas anterior contra Suïssa, però el cas, diguem, que s'utilitza com a jurisprudència del Tribunal Europeu és aquest Benheba contra França, un senyor que no era francès, havia nascut a França o havia anat a França als 6 mesos, tenia 20 i pico anys o 30 anys, em sembla que era tunisià o d'algun país del nord d'Àfrica, havia comès delictes, vull dir, no era cap sant, no estem parlant aquí de gent impoluta, però en tot cas se l'expulsa, és un estranger, ha comès una sèrie de delictes, se l'expulsa al seu país i clar, el seu país no té família, no té cap mena de vincle amb el país on se'l vol expulsar, no parla la llengua. Per tant, a tots els efectes és francès, malgrat que no tingui un passaport. I el tribunal considera que, malgrat la mesura està prevista per llei, té un objectiu legítim, que és l'ordre públic, doncs és excessiva, és desproporcionada. No és necessària una societat democràtica, és l'expressió que utilitza l'article 8 del conveni. No és necessària en una societat democràtica i, per tant, atura aquesta expulsió. Com aquests casos n'hi ha molts, però insisteixo, no és el cas que ens interessa ara, pot interessar per altres contextes, però no el que ens interessa ara. També hi ha un segon grup, aquest m'extendré una mica més, de jurisprudència en relació als riscos de maltractaments, que l'expulsió generi riscos de maltractaments en el país on aquesta persona serà extraditada, no parlem d'expulsió en calents, sinó una extradició amb tots els ajuts, doncs que en aquell país pugui patir riscos de maltractaments. El cas emblemàtic aquí és Söring contra el Regne Unit, és un cas de l'any 89, també no és un angelet, és un alemany que havia aparentment matat, no sé si la seva sogra o el seu sogre a Estats Units, va fugir corrents, va anar a petar al Regne Unit, allà hi ha una petició d'extradició, el Regne Unit concedeix l'extradició i això s'atura i finalment el Tribunal Europeu prohibeix l'extradició, llevat que hi hagi garanties diplomàtiques determinades, perquè hi ha un risc de que se'l condemni a mort el crim que ha comès. En aquell moment el conveni europeu no prohibia encara la pena de mort, hi havia un protocol que ho prohibia però no estava tan generalitzat com ho està a dia d'avui, estem parlant de l'any 89, i per tant el tribunal fa aquí un joc de mans i el que diu és aquesta persona pel crim que ha comès hi ha moltes possibilitats que sigui condemnada a mort. El fenomen corredor de la mort, el fet d'estar anys i anys amb aquesta situació, que és una cosa que als Estats Units és molt freqüent, és un maltractament, és un maltractament psicològic i per tant no es pot produir aquesta extradició llevat que hi hagi garanties que el fiscal no demanarà la pena de mort, com així va ser, d'acord? Això evidentment als Estats Units va caure bastant malament, aquesta sentència. En tot cas, a partir d'aquesta sentència hi ha un munt de jurisprudència en què es valora aquestes extradicions, aquestes valoracions, si poden provocar una violació de l'article 3 del conveni. Tortures, és el cas més greu, però en general maltractaments de tot tipus. N'hi ha per temes de qüestions polítiques, opositors, presumptes terroristes, gent que se l'extradita a un lloc on poden ser perseguits per la seva condició ideològica, política. N'hi ha per pertinença a grups minoritaris, s'explota un país on la persona d'aquell grup ètnic o racial pot patir una situació de discriminació. N'hi ha per temes judicials, com el que dèiem ara, possibles condemnes a mort, possibles condemnes a presó, a cadena perpètua,
N'hi ha també, o falta un judici just, en general, no? És un lloc on et tornen a jutjar i no hi ha cap garantia que hi hagi un judici, un judici democràtic, un judici amb totes les garanties legals. No? I, però, inclús per temes de salut, hi ha un lloc on es pot deteriorar greument la situació de salut. No estic dient que en tots aquests blocs de casuística el tribunal sistemàticament doni la raó al demandant, en absolut. Estic dient que són casos que es poden tenir en compte a l'hora d'aturar una expulsió, una extradició, que és individual, que és, no estem parlant d'expulsions col·lectives, individual, amb un procediment just i que dona unes causes taxades i que dona una sentència també individual. En el cas de, per exemple, les qüestions polítiques de opositors, doncs a Chahal contra el Regne Unit de l'any 96 sobre l'expulsió d'un activista Sikh a la Índia, l'ètnia minoritària, però que és un activista, una persona políticament activa, es va prohibir l'expulsió perquè el tribunal va considerar que hi havia riscos d'aquella persona patís maltractaments un cop arribés allà, i en canvi més recentment, amb una altra extradició del Regne Unit a Estats Units, Babar Ahmad i altres contra el Regne Unit, on aquesta persona podia ser condemnada a una pena llarga de presó amb una presó de màxima seguretat, no? Ell va al·legar, això és un maltractament, la màxima seguretat, el tribunal va dir que no, que la màxima seguretat és que no s'escapi, però que, per tant, va donar l'extradició. En els casos dels grups minoritaris, igual, l'expulsió d'un tàmil a Sri Lanka, el Tribunal Europeu va considerar que per se no posava en perill aquella persona, i en canvi l'expulsió per part de Rússia d'un uzbek, una persona d'ètnia uzbeka, a Kirguistan, on els uzbeks són una minoria, doncs sí. I per tant, en aquest cas, prohibeix l'extradició per el risc de maltractaments a Kirguistan en relació a aquesta persona. El cas de salut va haver un cas molt emblemàtic, el cas D contra el Regne Unit de l'any 97, expulsió d'una persona greument malalta de sida a Sant Kitts i Nevis, una illa del Carib, em sembla. Aquesta persona estava en situació terminal, estava a punt de morir, tenia un sida molt avançat, i el tribunal va aturar aquella expulsió considerant que la situació en què es trobaria aquesta persona, que no podia rebre cures pal·liatives, un tractament final, etc., era un maltractament. En canvi, en altres casos, que clar, és un cas de l'any 97, no? Clar, alegues el mateix 15 anys després i et diuen no, perquè ara aquest país, doncs, ja té un sistema de salut millor, o la situació d'aquesta persona no és tan greu. És a dir, hem de pensar que cada cas és cada cas, i el tribunal examina les circumstàncies de cada cas per determinar si hi ha o no riscos de maltractaments. Tema de condemnes a mort o riscos judicials, Jabari contra Turquia, una persona que la senyora Jabari està a Turquia, ha de ser expulsada a Iran, on hi ha molts riscos que sigui condemnada a mort per adulteri. La condemna segurament s'executarà per lapidació. El tribunal atura aquella expulsió no només per la prohibició de la pena de mort, sinó també per com s'executa aquesta pena de mort, no? En canvi, el cas de cadena perpètua, el cas que jo conec, igual n'hi ha de més recents, Nivet contra França l'any 2001, no atura una extradició malgrat el risc de ser condemnat a cadena perpètua. És a dir, ojo que el tribunal no sempre falla com a mi m'agradaria, però sí que crec que és honest dir com són les coses, d'acord? De què depèn, per tant? Aquí tenim aquest paquet, tanco aquest capítol. L'article 3 prohibeix el maltractament, no només el maltractament comès per la nostra policia, els nostres funcionaris de presons, els nostres guàrdies civils, sí, sinó el possible maltractament a altres països quan hi ha una expulsió. Maltractament no és només fotre cops a una persona, no és només atonyinar-lo, maltractament és moltes altres coses. El que sí que s'ha de valorar cas per cas, i el tribunal valora cas per cas, si aquest risc de maltractament existeix o no existeix. I aleshores, la situació, parlem un tema de judici, no? De judici just, doncs és obvi que no és el mateix extraditar una persona a un país, diguem-ne, occidental o a un democràtic, tal, que a un país amb unes altres circumstàncies. Aquestes situacions de salut, no és el mateix expulsar un país amb un sistema de salut públic i universal que no amb un altre país amb altres circumstàncies. Les garanties diplomàtiques
diplomàtiques. Hi ha hagut casos en què el tribunal s'ha cregut les garanties diplomàtiques d'un estat i d'altres en què no se'ls ha cregut. Venim garanties diplomàtiques, escolta, aquesta persona no la torturarem. Que jo, països que ho han dit, no es preocupi que no la torturarem, i dic, clar, però és que no me'n fio. És a dir, el tribunal aquí és molt casuístic, i tenim aquest marc que és molt interessant i una jurisprudència prou àmplia, però tampoc és una garantia que tot coli. S'ha d'anar al cas per cas. Segon capítol i més interessant, crec jo, a efectes del que ens interessa, que és el cas de Ceuta i Melilla o les devolucions en calents, és com ha interpretat el tribunal l'article 4 del protocol número 4, és a dir, la prohibició d'expulsions col·lectives. La veritat és que hi ha pocs casos, a diferència de l'article 3, en què hi ha una jurisprudència amplíssima, a favor i en contra, dient que sí, dient que no, de casos en què s'aplica l'article 4 n'hi ha relativament pocs. Cosa que és una bona notícia, però vol dir que en general els estats europeus no expulsen en calent, o no expulsen col·lectivament, no agafen un grup d'estrangers en situació irregular i els fan fora sense mirar cas per cas quines són les seves circumstàncies. Per tant, tenim poca jurisprudència. La que tenim crec que és molt interessant i molt aplicable al cas de Ceuta i Melilla. Hi ha un primer cas, que és l'any 2002, el protocol és del 63, i en canvi la primera sentència és del 2002, Chonka i altres contra Bèlgica, és un cas intraeuropeu, d'Unió Europea. Nacionals d'Eslovàquia, d'ètnia romaní, és a dir, gitanos, que han patit persecució a Eslovàquia, això està acreditat, que es refugien, que fugen a Bèlgica, comencen un procés de petició d'asil, que no està acabat, i són expulsats. El tribunal condemna Bèlgica per violació de l'article 4 del protocol 4, per haver procedit a una expulsió col·lectiva, malgrat que tots van a una ordre d'expulsió individual. El seu nom, tots tenen l'expulsió individual. Què passa? Què troba el tribunal? Primer, que hi ha acreditada una instrucció política d'expulsar aquest grup. Això ja és significatiu. Segona, que tots van ser convocats a la comissaria al mateix temps, tots alhora. Tercera, que cada ordre d'expulsió és un copia i pega. O sigui, tots diuen el mateix, excepte el nom de la persona expulsada. I quarta, que havent començat un procediment d'asil, no es deixa concloure aquest procediment. Per tant, dada important, crec jo, afecta les autoritats espanyoles, que això no s'ho han mirat, no n'hi ha prou amb fer veure que, no n'hi ha prou amb simular que hi ha un procediment individual perquè sigui un procediment individual. No n'hi ha prou amb posar el nom de cada persona en un paper diferent. Evidentment, una expulsió col·lectiva seria posar un paper que sortís tots els noms un rere l'altre. No n'hi ha prou amb fer veure. Cal que el procediment d'expulsió sigui realment i efectivament individual per no vulnerar el protocol número 4. Més recentment, això s'ha sentit el 2002, el 2014, un cas molt similar, un cas interestatal, Geòrgia contra Rússia. De nou, Rússia, arran de les crisis que hi ha hagut amb Geòrgia, expulsa un seguit de georgians, no en calent, aquests no són expulsats en calent, sinó georgians en situació irregular, que estaven a Rússia, que s'havien estat tolerats fins a cert moment, els expulsa a través de procediments sumaris, amb uns formularis, uns models predeterminats. Per tant, malgrat que hi ha una aparença d'individualitat, el tribunal condemna Rússia per expulsió col·lectiva. D'acord? El cas més emblemàtic, el que crec que hauríem de gravar a la front, al front del legislador espanyol que ha redactat aquesta disposició de la llei Mordassa. El cas Hirsi-Jamà contra Itàlia de l'any 2012, una sentència relativament recent, de l'any 2012. Hirsi-Jamà i altres contra Itàlia. Un seguit de... A més, combina el que deia l'Erika al principi del tema mediterrani, el tema dels migrants que creuen al Mediterrani. Un grup de migrants somalis i eritreus que són interceptats per la Guàrdia Costera o la Marina italiana al mig del Mediterrani, en alta mar, fora de la jurisdicció italiana, i que tal qual són retornats cap a Líbia, que és el port on havien sortit. El tribunal
primer fa una cosa que ja té el seu risc, suposo hi ha un cert avanç, és determinar la qüestió de jurisdiccional, la competència del tribunal, que és el primer que qüestionava Itàlia. Això va passar a l'alta mar, això no és el meu territori. Article 1 del conveni, com he dit al principi, afecta a les persones que es troben sota la jurisdicció de l'Estat, i s'ho interpreta en general com en el territori de, sota la jurisdicció. Bé, el tribunal considera que aquestes persones, malgrat estiguin en alta mar, estan en aquell moment, el fet de ser interceptats per funcionaris armats d'un estat, estan sota la jurisdicció d'Itàlia i per tant que Itàlia és responsable del que pugui passar o del que puguin fer, dels actes realitzats en relació a aquests immigrants. Itàlia és responsable perquè, insisteixo, no estan al seu territori, estan a alta mar, però sota la jurisdicció d'un estat part. En segon lloc, hi ha violació flagrant del protocol número 4. No hi ha, és la primera vegada que el tribunal condemna per aquest motiu uns fets ocorreguts fora del territori nacional, per cert. És obvi que el trasllat d'aquest grup de migrants cap a Líbia es fa sense cap consideració individualitzada de la seva situació, ni són, si són potencials demandants d'asil, si hi ha menors d'edat o no hi ha menors d'edat, tots en bloc, així com en el cas Chonka, doncs hi havia una aparença d'individualització, aquí no hi ha cap mena d'aparença, les agafen i tal qual els porten cap a Líbia. Violació del protocol número 4. Hi ha dues violacions, aquí el tribunal afina, hi ha dues violacions de l'article 3, prohibició de maltractaments, pel que pugui passar-los a Líbia i en el cas eventual que de Líbia siguin expulsats una altra vegada a Somàlia o a Eritrea, pel que els hi pugui passar en aquests països que per algun motiu han fugit d'allà. D'acord? Per tant, dues violacions de l'article 3. Finalment, violació també de l'article 13 del conveni, aquest article que deia abans instrumental, perquè aquestes persones, a diferència del cas Chonka, on hi havia una aparença de procediment, encara que fos més aparent que real, aquí no hi ha ni això. Per tant, com que no hi ha cap decisió, no hi ha recurs possible, per tant, estan vulnerant un dret i no et donen cap via de recurs per tant, tractar de revertir aquesta situació. Per tant, violació de l'article 13. Això, d'altra banda, té una vessant positiva. Els que estigueu pensant mai en posar demandes al Tribunal Europeu per aquest tipus de casos, és que t'estalvies l'agotament dels recursos internos, perquè clar, no hi ha recurs, no hi havia, per tant, posa directament al tribunal. Més recentment, a Xerif i altres contra Itàlia i Grècia, un cas del 2014, també és un cas d'evolució en calent, migrants afgans, sudanesos, eritreus, que arriben a Itàlia provenents de Grècia, els dos llocs eren migrants en situació irregular, i tal qual arriben al port d'Ancona a Itàlia, se'ls retorna a Grècia. També aquí, violació de l'article 4 del protocol número 4 del conveni europeu. No sempre hi ha hagut, quan s'ha al·legat el protocol número 4, no sempre s'ha considerat que hi hagués violació. Hi ha un cas sultànic contra França del 2007, en el qual es considera que hi ha hagut una expulsió col·lectiva perquè hi havia hagut un únic vol, se'ls havia portat a un seguit d'immigrants, se'ls havia dut tots junts, no?, al mateix vol al país d'origen. No? El fet que comparteixin un vol d'expulsió, el tribunal considera que això no és una expulsió col·lectiva si cadascú ha tingut el seu procediment, el seu dret a un recurs, etcètera, etcètera. No? En el cas MA contra Xipre de l'any 2013, el mateix, no, un cas diferent, un siri curt detingut en una batuda, amb més gent, que també, clar, tots portats a comissaria, el tribunal valora que en aquest cas Xipre ha donat un procediment realment individual, ha justificat individualment per què s'expulsa aquest senyor i per tant no hi ha expulsió col·lectiva. De nou, fixeu-vos que s'ha d'anar realment al cas concret i veure les circumstàncies de cada cas per valorar si hi ha o no expulsió col·lectiva en cada cas. Per acabar, concloc. En tot això, en relació a les devolucions en calents a Melilla. Primer de tot, aquesta discussió que hi havia fa uns mesos de si la tanca, la frontera espanyola comença a la primera tanca, a la segona tanca, si quan la Guàrdia Civil va es fica els peus a l'aigua, no?, al bar i ja no els deixa ni entrar, és irrellevant. Si la Guàrdia Civil exerceix de Guàrdia Civil, exerceix jurisdicció, allò és un acte de responsabilitat de l'Estat espanyol. Primera dada. Segona, és evident que no s'estan valorant les circumstàncies d'aquestes persones, ni individualment. Per tant, encara que s'agafin d'una amb una,
és una expulsió col·lectiva. No hi ha cap formalitat d'expulsió, per tant, no hi ha dret a un recurs, per tant, vulneració també de l'article 13 del Conveni Europeu, i per les circumstàncies dels països d'origen i per les circumstàncies del país d'on provenen, Marroc, d'última destinació abans del salt, Marroc, és molt probable que aquestes persones tinguin un risc d'un doble maltractament, d'una doble violació de l'article 3 del conveni. Per tant, aquesta és la meva posició, la meva anàlisi, que evidentment sotmeto a les vostres opinions. Res més, moltes gràcies.